els tipus d'angles més importants que ens anem a trobar són bàsicament dos. Els angles rectes, que serien els que mesuren 90 graus, i els angles plans. Els angles plans, que com la seva paraula indica, es tracta d'un angle en què els costats estan formant un àngul de 180 graus perquè és pla, molt fàcil de recordar-se. Però l'angle recte és molt important. Després, per una altra banda, ja de més important a menys important, quan un àngul té més de 90 graus, com seria el cas de l'esquerra, s'anomena obtús, i quan ocorreix el contrari, és a dir, quan és menor de 90 graus, llavors, que està així marcant una cosa que no és, este cas d'ací, este seria agut, este angle que és de 59 graus, etc., seria agut. I després, altres ànguls que són interessants que coneixeu, sobretot els angles oposats. Angles oposats són, per exemple, este angle i este angle, els dos negres, o els dos blaus. I per què es diuen oposats? Perquè, si vos fixeu en la geometria, són oposats al vèrtex. Este costat, este costat, este costat, este costat. Si vos fixeu, és el mateix angle, però com si és el que s'anomena que és simètric, no? És com si haguera doblat un full per la meitat i me trobe que este angle és igual a l'altre, no? És com un espill, no? I després, ja menys important serien els complementaris, que vol dir que la seva suma, és a dir, si jo tinc este angle per una banda i este altre angle, si els col·loque un al costat de l'altre, es pot veure clarament que sumen 90 graus. I això sempre passarà, sempre que dos angles els fiquem junts, la seva suma, la suma de l'angle de 35 i l'angle de 55 seran exactament el del nou angle que es forma. Si vos fixeu, jo puc agarrar el costat més, diguem, d'un dels angles i l'altre costat dels angles, i si mesure este angle sencer, que ha donat 90, si vos fixeu, és justament, geomètricament, és ficar un angle i després al costat l'altre. I aquest angle, el total, que és la suma. I això és important. I després, menys important, serien els consecutius, que es refereix a que comparteixen, este costat d'ací és compartit per els dos angles, però és ja un poc més, no és tan important com els altres. Molt bé, espero que hagi quedat clar. Si no, vos tornem a ficar el vídeo i em fiqueu algun comentari. Fins a la pròxima!